Doncs aquesta petició protesta del Club Esportiu Llerona ja té resposta per part de l'Ajuntament. En un comunicat, a més, aquesta mateixa tarda, el govern municipal mostra respecte per la postura del club, tot i aclarir que no en comparteix la postura. Així mateix, en el comunicat s'enumeren algunes de les obres de millora que s'han dut a terme els darrers anys, com la reforma integral de les oficines del Club Esportiu Llerona, l'asfaltat de les zones d'aparcament, la instal·lació de càmeres per l'anàlisi del joc, la renovació del paviment del camp amb la instal·lació de gesp artificial d'última generació o una nova pantalla de videomarcador. Amb tot, des de l'Ajuntament reconeixen mancances històriques estructurals en aquesta zona esportiva, que requereix una sèrie de condicions per resoldre's i que són de lenta execució. Es destaca que per posar fil a l'agulla aquestes millores s'ha aprovat una partida extraordinària de 500.000 euros del pressupost municipal d'aquest any al municipi.